Em dic Sara. Em dic Miguel. Vull estudiar llengües aplicades. M'agradaria fer recerca biomèdica. Dubto entre 3 graus i venir aquí m'ha servit per aclarir-me. Aquí comencen els meus primers passos per decidir cap on anar. Ara em toca decidir el meu futur. A veure si el que vull estudiar és el que quiero. Ara és el moment. Busca. Pensa. Elige tu futuro. Troba el teu camí. Escull la Pompeu.